Ja ens agradaria a alguns i a algunes que de tant en quant també han pogut presenciar o presentar debats polítics, debats amb molt de contingut, va trobar adversaris, encara que siguin del mateix partit, amb aquest exercici de cultura democràtica. És una paraula que vostès mateixos han utilitzat, que per damunt de tot exerceixen això, cultura democràtica, que ho han fet en respecte i ho han fet amb molta educació. Que guanyi el millor, com se sol dir en aquests casos, en aquesta casa també estiren molt pendents d'aquestes eleccions del Partit Popular a la capital balear el pròxim dijous, dia 26. José María Rodríguez, Francesc Fiol, a tots dos, de veritat, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Que guanyin millor. A vostès. Gràcies. A vostès, gràcies. Molt bon vespre. Que tinguin la resta de la setmana una bona setmana i ja saben, tornem el pròxim divendres amb altres convidats. Thank you.